On és el meu IDCAT certificat? Tant si has descarregat l'IDCAT per primer cop i ara l'has d'instal·lar, com si ja el tenies i no saps on està instal·lat, aquí t'ho expliquem. Si acabes de descarregar el fitxer i l'estàs buscant per instal·lar-lo, el trobaràs en la carpeta que tinguis determinada en el teu equip per a les descàrregues, amb el nom idcatcert.p12 o idcatcert.pfx. Un cop instal·lat en el repositori de Windows, tindràs el certificat a Google Chrome i Microsoft Edge. Per visualitzar-lo a Google Chrome, prem sobre els 3 puntets del menú: Configuració, Privacitat i Seguretat, Seguretat, Gestionar certificats. A Microsoft Edge, prem sobre els 3 puntets del menú: Configuració, Privadesa, Cerca i serveis, Seguretat, Administrar certificats. Per defecte, l'IDCAT no queda instal·lat a Firefox. Si el vols tenir en aquest navegador, cal que importis el fitxer. Per fer-ho, accedeix al menú Ajustaments, Privacitat i Seguretat, Veure certificats i selecciona Importar. Un cop s'obri l'assistent per fer la instal·lació, has de buscar el fitxer P12 o PFX que has descarregat.